Meet2Go és una app feta a Barcelona que posa en contacte persones amb gustos similars per anar a concerts i festivals. Va sorgir de l'edició de l'any passat de l'Apps en Cultura. Els usuaris puguin accedir a informació sobre el músic. El Pol López s'hi ha presentat aquest any per intentar engegar la seva aplicació mòbil per donar a conèixer els músics del metro. Em fa por que hagi de ser una xarxa social al final de músics. Les xarxes socials estan ja, crec que és una bombolla que està explotant o desinflant-se, i m'agradaria que no anés per aquest camí, i s'han de trobar solucions enginyoses per a veure com els músics poden inscriure's a l'app sense que sigui una xarxa social. Però espero que m'ajudin a trobar idees per arreglar aquest problema. Apps en Cultura és una plataforma que permet a emprenedors crear aplicacions mòbils relacionades amb l'oferta cultural de la ciutat. La iniciativa reforça la tendència que situa Barcelona com a referent a nivell mundial en l'àmbit de la tecnologia mòbil. Els entorns que tenen més èxit i els ecosistemes que són més vius són aquells on hi ha hagut molt de fracàs. I per tant, molt de fracàs és important perquè hi ha molta gent amb experiència que ha treballat en altres projectes i que ara pot desenvolupar projectes nous i aportar la seva experiència del seu fracàs anterior. En aquest sentit, penso que sí que necessitem a Barcelona que hi hagi un grup, un pool important de persones que tinguin experiència no només tecnològica i de disseny, sinó també de model de negoci. Al llarg de 3 mesos, els creadors desenvoluparan la seva app i comptaran amb el suport d'especialistes per fer-ho. Lo más peligroso cuando haces un proyecto de app es que al principio, cuando te viene la idea, te enamoras de la idea. Te enamoras de la idea y no quieres moverte de lo que tú te has planteado. Cuando hablas con gente, tienes feedback, te abre la mente y te das cuenta que realmente hay otras posibilidades. Els 10 finalistes competiran en un concurs que se celebrarà el 22 de setembre. Els 3 projectes que en resultin guanyadors rebran premis en metàl·lic i el suport per tirar endavant.